Hola, què tal? Molt bona nit. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, dona suport a les protestes dels treballadors del Consorci Sanitari de Terrassa i defensarà les seves inquietuds per les retallades que estan patint per part de la Generalitat. Així ho ha expressat en una reunió mantinguda avui amb el comitè d'empresa i així ho comunicarà el conseller Boi Ruiz en la propera trobada que ha de mantenir amb ell. Us ho expliquem en uns moments, però abans altres titulars al sumari. Jordi Ballar reuneix 1.200 persones al recinte final en l'acte de presentació de la seva candidatura a l'alcaldia pel PSC. Ballar ha rebut el suport del primer secretari del partit, Miquel Iceta. La ventada va tombar 118.000 arbres a l'Anella Verda. La majoria són pins blancs de gran alçària i diàmetre, però també hi ha pins pinyers, roures i alzines. La Monconilla acull una exposició del terrassenc Francesc Abad, un dels artistes més importants del país i precursor de l'art conceptual. La mostra acull algunes de les seves darreres obres. El Club Natació Terrassa ha sumat 5 medalles a la primera jornada del Campionat de Catalunya de Natació. És un dels grans esdeveniments que hi haurà aquest cap de setmana a la nostra ciutat. A l'altra, la 16a edició de la Mitja Marató de Terrassa. Uns 3.600 atletes prendran part entre la prova de 21 quilòmetres i la cursa Santi Centelles. El Terrassa buscarà diumenge colar-se als jocs de play-off d'ascens. Ho aconseguirà si derrota l'Europa a l'Olímpic. Arreale! Els treballadors i treballadores del Consorci Sanitari de Terrassa continuen amb les protestes que van iniciar ahir. Avui s'han concentrat davant l'Ajuntament, al Raval de Montserrat. L'alcalde ha rebut els representants del comitè d'empresa i s'ha compromès a defensar les seves condicions laborals davant el govern català. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, defensarà els treballadors del Consorci Sanitari de Terrassa davant la Generalitat. Així ho ha expressat avui en la reunió mantinguda amb els representants del comitè d'empresa del Consorci, que inclou l'Hospital de Terrassa i els CAPs Est, Sant Llàtzer i Nord. Ballart i la regidora de Salut, Josefina Soler, han traslladat el seu suport als treballadors sanitaris en defensa d'unes condicions laborals que permetin garantir la qualitat de l'atenció sanitària per la qual s'ha significat aquest centre i que podria veure's afectada per la reducció pressupostària dels darrers anys. El comitè d'empresa del Consorci va demanar una reunió a l'alcalde per tal d'explicar-li de primera mà les seves inquietuds, ja que consideren que les seves condicions laborals han arribat a una situació límit insostenible. Aquest migdia, a banda de les concentracions, els centres sanitaris del Consorci també s'han manifestat al Raval de Montserrat davant l'Ajuntament. L'alcalde s'ha compromès a traslladar personalment aquesta preocupació al conseller de Salut, Boi Ruiz, a la reunió que properament han de mantenir amb dos en relació a diversos aspectes relatius a la situació de la sanitat pública a la ciutat. Segons Ballart, un dret fonamental com és l'atenció sanitària ha d'estar per sobre d'interessos polítics i de retallades, i és injust que, un cop més, els professionals de la sanitat i també la ciutadania rebi les conseqüències d'una política que no pensa en les persones. El personal del Consorci va començar ahir una sèrie de concentracions diàries de 5 minuts per expressar la seva queixa contra el que consideren retallades desmesurades de les seves condicions laborals, que han reduït, diuen, el seu poder adquisitiu en un 25% i una mala gestió del centre, que repercuteix en l'atenció que s'hi ofereix. Canviant de tema, la Diputació de Barcelona ha presentat el nou catàleg de serveis als alcaldes del Vallès Occidental. A partir de l'oferta prevista al catàleg, ara els ajuntaments presentaran les sol·licituds que es valoraran tècnicament per part de la Diputació i finalment es concediran els ajuts. El president de la Diputació de Barcelona, Salvador Esteve, ha explicat aquest dijous al vespre als alcaldes del Vallès Occidental el suport econòmic i tècnic que destina la Diputació a la comarca. Esteve ha presentat el nou catàleg de serveis del 2015 amb un pressupost de 54,5 milions d'euros, un 80% del qual està destinat a programes locals d'atenció a les persones, al desenvolupament econòmic i al foment de l'ocupació. La presidenta del Consell Comarcal del Vallès Occidental, Pepita Pedraza, ha demanat un esforç a la Diputació per fer front a les destrosses que van provocar les ventades d'ara fa un mes i Salvador Esteve s'hi ha compromès. Aquest any, com que hi ha hagut les ventades extraordinàries que van haver el dia 9 de desembre, que ha generat una problemàtica important al territori, que en alguns municipis ha fet una destrossa molt important en el patrimoni natural,
doncs, que s'ho miri amb bons ulls. Hem de saber quin és el muntant total per establir-ho. No és una quantitat fixa, sinó que mirarem d'arribar tan enllà com puguem, mirar si també altres administracions hi poden col·laborar i entre tots fer un esforç per arribar al més lluny possible. A partir de l'oferta prevista al catàleg, ara els ajuntaments presentaran les corresponents sol·licituds que es valoraran tècnicament per la Diputació i finalment es concediran els ajuts. Jordi Ballar ha presentat aquest dijous al vespre la seva candidatura a l'alcaldia davant 1.200 persones. Amb el suport de tot el socialisme, Ballar ha desgranat un llarg discurs en el qual ha parlat de la regeneració de la política general als reptes més locals. Les properes eleccions municipals del mes de maig seran les primeres que Ballar es presenta com a cap de llista del Partit dels Socialistes. Sota el lema Valentia per als nous reptes, l'actual alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, reuneix 1.200 persones al recinte firal en l'acte de presentació de la seva candidatura a l'alcaldia de la ciutat pel Partit dels Socialistes. Amb la presència dels dos alcaldes socialistes que ha tingut la ciutat, alcaldes de ciutats veïnes i suport del primer secretari, Miquel Iceta, Ballart ha desgranat un llarg discurs en el que ha parlat des de la regeneració de la política general als reptes més locals. El candidat socialista s'ha erigit com a impulsor d'una nova política més transparent, pròxima al ciutadà que afronta els problemes reals i lluita contra la corrupció. Un tarannà amb cultura de pacte i millora de la participació, amb un missatge per a les noves formacions. I el que farem plegats amb totes aquelles persones que s'hi vulguin sumar, que vulguin aportar idees i que vulguin treballar per fer-les realitat. Nosaltres, amigues i amics, no només podem. Nosaltres podem, nosaltres ho estem fent i ho farem. Nosotros podemos, lo hemos hecho y lo seguiremos haciendo. Es demostrable lo que nosotros estamos haciendo. No solo podemos, lo estamos haciendo y lo continuaremos haciendo. Pel que fa als aspectes més locals, Ballart ha parlat de la limitació dels mandats dels alcaldes als 10 anys, de l'obligació de complir amb els programes electorals o de fer signar als regidors un compromís amb la ciutadania. La primera promesa és que Terrassa no retallarà en despesa social. El candidat socialista ha fet una crida perquè les eleccions municipals es voti en clau terrassenca, malgrat que algú les vulgui utilitzar com unes eleccions primàries. Perquè hi ha qui creu que els ajuntaments poden ser instruments molt útils per a les estratègies de partit o d'estat, per a maniobres de partits. Volen utilitzar-los i volen posar-los al servei d'objectius que no tenen res a veure amb els municipis. El proper maig el que estarà en joc és Terrassa. No Catalunya, ni Espanya, ni Europa. Terrassa, només Terrassa, la nostra vida. La vida dels nostres fills, el dia a dia, el nostre futur i el de tots. Jordi Ballart va arribar a l'alcaldia de la ciutat en substitució i de la mà de Pere Navarro, que va renunciar a l'alcaldia el novembre del 2012 per anar a les eleccions al Parlament. Llicenciat en Ciències Polítiques, milita al PSC des del 1996. Va ser regidor durant 7 anys, amb responsabilitats a Imatge i Comunicació, Presidència, Participació o Solidaritat, entre d'altres departaments. Les pròximes eleccions municipals al mes de maig seran les primeres que Jordi Ballart es presenta com a cap de llista del Partit dels Socialistes. I el primer secretari del Partit dels Socialistes, Miquel Iceta, ha aprofitat el seu suport en la presentació de la candidatura de Jordi Ballart per criticar l'avançament d'eleccions a la Generalitat anunciada pel govern de Convergència i Unió. Per Iceta, aquesta convocatòria forma part d'una estratègia d'engany al ciutadà. Per la seva banda, l'alcalde de Terrassa i candidat del PSC a l'alcaldia, Ballar, ha aprofitat per reivindicar la celebració d'unes eleccions municipals exclusivament en clau terrassenca. Estem en un nou fracàs, en un projecte que, a més, tendeix a enganyar la gent, perquè no es pot substituir un referèndum sobre la independència per unes eleccions. Per tant, des del nostre punt de vista, no és una aportació positiva. Correm el risc d'encetar una campanya electoral de 9 mesos en un país que ja ve d'unes eleccions anticipades, les anteriors. No creiem que sigui bo. Intentarem fer el possible que aquestes eleccions siguin el que són les eleccions municipals, i intentarem evitar que hi hagi interferències interessades i que algú tingui la temptació d'aquestes eleccions puguin ser les primàries d'unes altres que ja hi ha data i que seran al setembre. Per tant, sobretot, el que intentarem és que siguin en clau local i que es parli del que la gent li interessa a la ciutat. Toc d'alarma de les escoles bressol d'iniciativa social que estan en risc d'extinció per impagaments. A Terrassa n'hi ha 3.
No cobren la subvenció de la Generalitat des del curs passat i ara rebran la meitat d'aquell curs. Totes han hagut de retallar en personal i sou i moltes tancaran. S'han unit en una coordinadora per reclamar els seus deutes i els seus drets i avui es reunien a Barcelona. Eina és una de les tres escoles bressol d'iniciativa social que hi ha a Terrassa. És a dir, són de titularitat privada però tenen accés a una subvenció de la Generalitat perquè són cooperatives sense afany de lucre. Les altres dues són Plançons i Petit Príncep. Entre les tres escolaritzen 97 nens i nenes de 0 a 3 anys. El govern català no els hi paga la subvenció compromesa des del curs 2013-2014. D'aquell curs, ara contempla una partida per cobrir una mica menys de la meitat de la quantitat estipulada, 300 euros per alumne i any. Per al curs 2014-2015 no s'ha obert cap línia de finançament. El deute només en aquesta escola puja a uns 42.000 euros. Els impagaments han obligat a molts d'aquests centres a fer retallades de personal i sou. Això ja fa 3 anys que vam tenir una retalla important de sou, totes, i el següent pas ha sigut doncs, que persones que teníem de suport, sobretot a l'hora del migdia, doncs, no, ja no els podem tenir, amb la qual cosa ens suposa que totes fem moltes més hores. D'altres s'han vist obligades a incrementar les quotes que paguen els pares i en alguns casos, malgrat tot, es veuran obligades a tancar. El fet de que vas puixant quotes amb el moment de crisi actual, doncs clar, hi ha molts pares que ni que hi treballin tots dos poden cobrir segons quin tipus de despesa, no? I clar, l'escola bressol comença a ser un luxe per molta gent. A tot Catalunya n'hi ha 214 escoles bressol d'aquestes característiques que s'han unit en una coordinadora. Aquest divendres a la tarda es reuneixen a Barcelona per programar accions conjuntes, fer soroll i reclamar els deutes. Per al regidor d'Educació, Manel Pérez, aquest impagament és un exemple més de la deslleialtat de la Generalitat vers altres nivells de l'administració. Unilateralment hi ha hagut una administració, com en aquest cas ha sigut la Generalitat, que ha plantejat o ha actuat amb una deslleialtat institucional, doncs, eludint tot tipus de responsabilitat amb un tram educatiu en el qual l'Estatut d'Autonomia, l'EC o la Llei d'Educació de Catalunya, doncs, situa els nivells de competències i de responsabilitats a cada escola que li pertoca. La partida per a les escoles bressol d'iniciativa social ha passat de 9 milions al curs 2011-2012 a 3 milions al 2013-2014 i ha desaparegut totalment dels comptes de la Generalitat en l'actual exercici. 118.000 arbres. Aquesta és la xifra d'arbres que la ventada del 9 de desembre va tombar per les rodalies de Terrassa. La majoria són pins blancs de gran alçària i diàmetre, però també hi ha pins pinyers, roures i alzines. La retirada de tots ells podria costar al voltant de 880.000 euros. Can Bonvilà és la zona més afectada. La ventada del passat 9 de desembre va fer caure 118.000 arbres a l'anella verda entre boscos públics, finques privades, camins i torrents i que s'afegeixen al miler ja comptabilitzats en la trama urbana. Aquesta és la valoració que ha presentat el Consell Municipal de Medi Ambient reunit aquest dijous. La finca més afectada és Can Bonvilà, amb uns 35.000 arbres caiguts. La majoria són pins blancs de gran alçària i diàmetre, però també hi ha pins pinyers, roures i alzines. El gran nombre d'exemplars que han caigut o que estan a punt de caure van fer que el 12 de desembre un decret de l'alcalde recomanés a la ciutadania no accedir a l'entorn natural fins a nou avís. Les actuacions ara se centren en alliberar el pas dels camins públics que donen accés a finques o habitatges i també els que s'inclouen en la xarxa de prevenció d'incendis. De fet, l'objectiu és recuperar els boscos abans de l'inici de la campanya d'incendis el 15 de juny, atès que l'estat en el que es troben suposaria un perill. En l'àmbit urbà ja s'han dut a terme els treballs més urgents, els que han de garantir la seguretat i el funcionament dels serveis públics, amb una despesa de 550.000 euros. Els 300 arbres caiguts a carrers i places ja han estat retirats i també bona part dels 700 a parcs i jardins. La substitució dels arbres caiguts dependrà en bona part de l'arribada dels ajuts d'altres administracions. En aquest sentit, l'Ajuntament va demanar a la Generalitat més d'un milió d'euros.
El punt d'atenció a les víctimes de la ventada, que va causar 2 morts, atès 157 persones. L'atenció als afectats ja es canalitza a través dels serveis habituals. El 010 va rebre 625 trucades relacionades amb el temporal fins al 24 de desembre. La plataforma d'afectats per la hipoteca de Terrassa ha aconseguit aturar el desallotjament que s'havia de fer aquest divendres per ordre judicial d'un habitatge del carrer Icària número 58, al barri del Roc Blanc. Una comissió judicial s'ha presentat a les 10 del matí per tal de procedir a l'execució del desnonament. Després de parlar amb la regidora Lluïsa Melgares i amb membres de la plataforma d'afectats per la hipoteca, han decidit ajornar l'operació. De moment, la família, formada per 2 adults i un menor que vivien en aquest pis, podran seguir ocupant l'habitatge propietat del Deutsche Bank almenys fins al dia 22 de maig. Mentrestant, s'intentarà negociar una possible sortida al problema com la cessió per part de l'entitat financera d'un lloguer social. D'altra banda, també aquest matí s'ha aturat un altre desnonament, en aquest cas al carrer Tarragona, al barri de Sant Pere Nord, d'un pis propietat del BBVA. La família que l'ocupa té de marge fins al 19 de març per marxar o arribar a un acord amb el banc. La forta baixada de les temperatures que es preveu per aquest cap de setmana i pels propers dies podria activar l'epidèmia de grip. De moment, el virus està tenint poca incidència aquest hivern, però el fred pot facilitar el seu contagi. Les últimes dades del Pla d'Informació de les Infeccions Respiratòries Agudes a Catalunya, que es publica cada 15 dies, posen de manifest la poca incidència que la grip està tenint de moment aquest hivern. Segons aquest informe, s'han detectat 52 casos per cada 100.000 habitants i, per tant, ens trobaríem en una situació similar a la de la campanya de 2011-2012. Amb tot el canvi de temps que s'anuncia aquest cap de setmana i la forta baixada de les temperatures, fan preveure que la grip farà la seva aparició a finals de gener o principis del mes que ve i que es podrà parlar d'epidèmia, és a dir, que suposaria els 102 casos per cada 100.000 habitants. El virus de la grip és un virus que es troba molt còmode, per dir-ho així, en àmbits, en ambients freds. Per tant, amb la baixada de les temperatures que ens apunten des dels serveis meteorològics, és molt probable que en les properes setmanes entrem ja en fase d'un bon caldo de cultius, si em permeteu l'expressió, com perquè el virus de la grip comenci a ser més freqüent. Com que la grip és una malaltia infecciosa, es pot contagiar. Per tant, és recomanable prendre mesures i seguir unes bones pràctiques d'higiene. Totes les mesures que ens vagin dirigides a intentar evitar la propagació, com puguin ser el rentat de mans, l'ús de mocadors d'un sol ús, ens pot ser útil de cara a prevenir una proliferació més fàcil d'aquest virus en la població. Amb tot, la millor manera de prevenir la grip és la vacunació, indicada sobretot en població de risc com infants molt petits, gent gran, persones amb malalties greus o cròniques. Les xifres de vacunació d'aquest any, que ens acaben de rebre, o les acaben de rebre fa relativament poquet, ens apunten a que anem en bona direcció, assolint en població de risc al voltant unes taxes de vacunació al voltant del 60-61%, que és l'esperable. Per tant, sembla que estem trencant la inèrcia d'aquella pèrdua de fe en la vacunació que vam tenir arrel de la gripa. Com sempre, davant dels primers símptomes, es recomana als malalts que s'adrecin al seu centre d'atenció primària. Un cop descartades possibles complicacions, el tractament habitual acostuma a ser antitèrmic, antiinflamatori i mucolític. La grip acostuma a durar entre 7 i 10 dies, durant els quals és aconsellable hidratar-se i abrigar-se bé. L'Intexter està treballant per reduir el consum d'aigua en els tintats i és que tenyir teixits requereix molts litres d'aigua i a sobre es contamina amb residus. El prototipus que s'està investigant el construirà l'empresa terrassenca Icomatex, mentre que una de Castellà del Vallès el posarà en pràctica en un termini de 18 mesos. Per tintar de color un quilo de producte tèxtil calen 125 litres d'aigua. És el tercer sector consumidor d'aigua i els residus s'acaben abocant als rius amb les evidents conseqüències mediambientals. Ara, un projecte europeu batejat Ecoval permetrà estalviar entre un 70 i un 100% d'aigua en aquest procés de tintat gràcies a un nou sistema fotoelectroquímic que permetrà tractar i reutilitzar els efluents tèxtils. Es tracta d'eliminar el problema del color i evitar fer un tractament addicional. D'aquesta manera es redueix també la sal dels abocaments perquè aquesta s'aprofita per properes coloracions. El projecte té un pressupost d'1,4 milions d'euros, la meitat finançats per la Unió Europea, i el coordina l'Innotec Center Intexter de la UPC. És un sistema fotoelectroquímic que consisteix en l'aplicació
d'un reactor electroquímic, que és una font d'alimentació, uns elèctrodes, es fa passar corrent elèctric i es produeixen oxidants, que són els que eliminen el colorant. I tot això estarà assistit amb radiació ultraviolada per acabar d'aconseguir un millor rendiment. En el consorci que s'ha creat hi participen també tres empreses catalanes. La terrassenca Icomatex s'encarregarà de fabricar el prototipus del sistema Ecoval i de la seva explotació i comercialització. A l'empresa de Castellar del Vallès, Grau S.A., s'instal·larà la planta pilot de 4.000 litres i és on es faran les proves reals de tintat de producte tèxtil a gran escala. Finalment, la Fundació Fitex d'Igualada s'encarregarà de fer els estudis de mercat, el pla de negoci i fer difusió de l'Ecoval. En aquest projecte s'hi treballa des de l'any 2000 i fins ara s'han fet proves a petita escala. La tecnologia també es podria aplicar en altres indústries que fan servir compostos no biodegradables, com la química o la farmacèutica. A continuació, Joan Gutiérrez repassa tota l'actualitat esportiva. Avui ens parla d'hoquei herba, de natació i del gran esdeveniment esportiu d'aquest cap de setmana, la mitja marató. Bona nit. Avui ha començat el Campionat de Catalunya Absolut Open Internacional de Natació a les instal·lacions de l'Àrea Olímpica i la collita ha estat excel·lent per l'equip agarenc, que s'ha penjat un total de 5 medalles en les finals de la primera jornada disputades aquesta mateixa tarda. Carmen Herrero s'ha proclamat campiona de Catalunya en 50 metres papallona. En natació ha sumat també 3 medalles de plata. Ha estat per Albert Puig als 200 lliures, Carles Faro als 200 braça i Juan Francisco Segura als 100 metres esquena. L'equip agarenc ha completat aquesta jornada amb la medalla de bronze de Paula López als 200 metres lliures. En les dues primeres finals de relleu, les del 4x100 metres lliures, en natació s'ha quedat a les portes del podi al finalitzar en quarta posició tant en la categoria masculina com en la femenina. Recordin que la competició s'allargarà al llarg de tot el cap de setmana. I ja està tot a punt perquè aquest diumenge se celebri una edició més de la mitja marató de Terrassa, la 16a. L'organització ha tancat la inscripció en 3.600 corredors. Un cop més, la prova de 21 quilòmetres comptarà amb una nòmina important d'atletes internacionals, amb Carles Castillejo com a cap de cartell. Ja està tot a punt per al tret de sortida de la 16a edició de la mitja marató de Terrassa de diumenge. Aquest divendres s'estaven fent els últims preparatius a l'hotel Don Càndido, on a partir d'aquesta tarda acollirà la Fira del Corredor. Els participants, doncs, podran ja retirar el seu dorsal, tot i que hi ha temps durant dissabte. L'organització ha tancat la inscripció en uns 3.600 atletes, similar a la de l'any passat, entre la cursa de 21 quilòmetres i les Santi Centelles de 5. Ha augmentat la presència femenina i el nombre de corredors locals, però no s'ha arribat a la xifra dels 5.000 participants, com esperaven, tot i allunyar-se en el calendari de la mitja de Granollers. Per això els responsables de la mitja ja pensen en tornar a col·locar-la el tercer cap de setmana de gener. Hi ha un públic que és fidel a Granollers, un públic que és fidel a Terrassa. Per tant, no és que hàgim guanyat més gent, no. Vull dir, tenim els mateixos corredors que l'any passat, per tant, no hem millorat res. Probablement el plantejament no l'hem fet correcte, tornarem l'any que ve a fer-ho al tercer diumenge. El cartell de participants és d'autèntic luxe, encapçalat pel campió d'Espanya de marató, Carles Castillejo. Entre l'atleta barceloní, Abderrahim El Jafari, que va ser el guanyador de l'any passat, el salmantí Rafa Iglesias, i el català Nacho Cáceres, l'organització espera batre el rècord de la prova en possessió de Cáceres des de fa 4 anys, amb 1 hora, 3 minuts i 55 segons. La nòmina, si em permets l'expressió, de corredors internacionals i bons és àmplia. Esperem que puguem millorar la marca. Jo diria que aquest any un dels objectius que teníem establertos era millorar la marca establerta tant amb homes com amb dones. Els atletes que venen són atletes internacionals, per tant esperem que passi. En l'apartat femení, l'olímpica Vanessa Veiga és la principal favorita de la victòria i podria, fins i tot, disputar el rècord que té Ken Sawabi des del 2004. Diferents grups de cultura popular i la nova mascota de la mitja animaran la festa atlètica durant el recorregut. Doncs en motiu de la mitja marató, recordem que hi haurà afectació de trànsit en diferents punts
del recorregut. Així que, si volen estar informats a través del portal web terrassadigital.cat, hi ha especificat i detallat els punts i, sobretot, l'horari on estarà detallat els diferents punts dels diferents carrers de la nostra ciutat. Més coses. El Terrassa té una nova oportunitat d'entrar en zona de promoció d'ascens. Torna a jugar a casa aquest diumenge i ho farà rebent la visita d'Europa en el partit que obre la segona volta de la Lliga. En cas de victòria, els de David Pirri es col·locarien en quarta posició. El Terrassa Futbol Club depèn de si mateix per entrar en llocs de play-off d'ascens i aquest diumenge guanya l'Europa l'Olímpic en la jornada que enceta la segona volta de la competició. Precisament el seu rival ocupa l'última plaça que dona dret a disputar la promoció i els de David Pirri estan a només 2 punts. Serà de nou un examen per a l'equip agarenc, que no està traient bons resultats amb els equips que encapçalen la classificació. Després de perdre amb la Pobla de Mafumet i empatar amb el Rubí, és obligatori sumar els 3 punts. El tècnic del Terrassa, però, no vol parlar de play-off i només pensa en mantenir el nivell futbolístic dels últims partits. L'important és estar en el play-off al final. Ahora, bueno, es importante, es anecdótico. Anímicamente y moralmente a los jugadores le puede venir bien, pero ¿de qué sirve meterte y luego al final no estás? No me preocupa el resultado, lo que me preocupa es el juego. El juego te va a llevar al resultado, y si nosotros hacemos un buen juego estaremos muy, muy, muy cerca de ganar. David Pirri espera un partit molt tàctic amb una Europa que esperarà al darrere per sorprendre el contraatac. Tot i això, confia en el factor afició per ajudar l'equip. Bueno, yo creo que la plantilla muchísimo mejor, ¿no? Que la gente esté con ella, pero yo estoy muy contento con la afición al principio de temporada y mucho más ahora que viene más gente. Yo espero que sí que venga gente, que venga a apoyar al equipo, que venga a disfrutar del juego. Yo creo que es pasar una bonita tarde de domingo viendo a fútbol y viendo al equipo de tu ciudad. Y además pienso que lo que proponemos es bonito y no se ve en la categoría. A ver si la gente que viene pues, se lo podemos brindar con una victoria. Juli, lesionat, i Sergi Pérez, sancionat, són les dues úniques baixes per rebre l'Europa. Després de la cessió d'Eric Ayala, alcaldes de Montbui, i el fitxatge de Romo pel Masnou, l'últim en abandonar la disciplina del Terrassa és el davanter Geri, per incompatibilitat amb els entrenaments. S'ha incorporat al Premià. David García Rossell serà l'encarregat de dirigir el Terrassa Europa, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Acabo l'hora amb un apunt d'hoquei herba, perquè tot just acaba de conèixer el quadre de la Copa del Rei i de la Reina d'hoquei herba. S'ha celebrat a la Masia Freixa, tot just a les 8 s'ha donat a conèixer el quadre. Te'l repasso ràpidament. En el quadre masculí, els emparellaments de quarts de final són el següent: Club de Campo Atlètic, Complutense Jolaseta, Polo Egara i Atlético de Sant Sebastià en júnior, la qual cosa Atlètic i Egara no es trobarien fins a una hipotètica final en cas que arribessin al final tots dos equips. En categoria femenina, aquí sí que Atlètic i Egara es podien trobar en semifinals, van pel mateix costat del quadre: Real Societat Atlètic, Sant Pablo Valdeluz Egara i l'altre cantó del quadre, Polo Taburiente i Júnior Club de Campo. Recordem que tant la Copa del Rei com de la Reina se celebra a les instal·lacions de l'Atlètic a Can Sales del 13 al 15 de març. Igualment, a través del portal web i dels nostres comptes Twitter i Facebook anirem penjant el quadre d'aquest sorteig. Anireu informant. Molt bé, gràcies, Joan. Vinga, bon cap de setmana. Que vagi bé. Fins dilluns. Adéu. L'artista Francesc Abad repensa la seva darrera obra en una mostra a la Sala Montconill. La mostra gira al voltant de la recuperació històrica del passat, fa una relectura constant del present i del concepte d'utopia en l'actualitat i també reivindica els artistes que han de viure al marge dels dictàmens econòmics. Es podrà veure fins al 22 de març. La Sala Montconill acull una exposició d'un dels artistes més importants del país, precursor de l'art conceptual a Catalunya. Es tracta del terrassenc Francesc Abad, que recull en l'estratègia de la precarietat algunes de les seves darreres obres. Des de fa 5 anys, Abad no ha fet obra nova, per això ara repensa alguns dels seus processos oberts en aquesta mostra. El resultat final de la nostra feina no és produir objectes. Nosaltres treballem amb idees. Llavors, per tant, aquestes idees, a vegades ha arribat un moment, quan un té una mica més de temps perquè s'ha jubilat d'alguna manera, doncs ha de repensar el que ha fet i ha d'estructurar el seu treball d'alguna manera perquè després es pugui plantejar de nou i tornar a pensar una mica en tot això. Que des de fa 5 anys jo no produeixo obra nova, sinó que repenso el que he fet. Una mostra que està pensada com un epíleg a la trajectòria artística d'Abad, un recorregut per l'evolució d'un dels artistes més interessants del panorama català.
Aquesta exposició d'estratègies de la precarietat posa molt en evidència. Francesc Abad té un treball molt focalitzat en la qüestió del temps, per ell és molt important la memòria, és molt important com aquesta memòria es recupera des del present i per tant és una mirada enrere però des del present i també per fer una reflexió sobre la situació actual i també té un interès molt potent cap a una visió futura, sobretot construïda a través de la visió de l'utopia. La mostra gira al voltant de quatre grans eixos d'investigació estètica per mostrar allò que atreu i preocupa l'artista. La recuperació històrica i crítica del passat, la relectura constant del present, el concepte d'utopia en l'actualitat i la reivindicació de que els artistes han de viure al marge dels dictàmens econòmics o ideològics. La mostra, produïda pel Departament de Cultura, s'ha inaugurat aquest divendres i es podrà veure fins al 22 de març. L'exposició itinerant ja ha passat per Ripollet i després anirà a la Maison de la Catalanité, de Perpinyà i a Vilafranca del Penedès. Una exposició al Nattec reivindica el paper de les publicacions de les colònies industrials. Són revistes, butlletins i fulls parroquials. La majoria reflectia la vida quotidiana de les colònies, però algunes marcaven tendència política o religiosa. Una d'aquestes pertanyia a l'empresa terrassenca Safil. Sol i Xent, L'Estel, Són petits, El brugit de l'ametlla, El crit, són revistes que es publicaven en algunes de les colònies industrials que hi havia repartides per Catalunya. Ara una exposició itinerant que recull una quinzena d'aquestes publicacions arriba al Museu de la Ciència. Són revistes, però també butlletins i fulls parroquials. La majoria reflectien la vida quotidiana de les colònies. N'hi ha dues, però, que traspassaven els límits de la colònia perquè marcaven ideologia. Sol i Xent escampava l'ideari catalanista d'Eusebi Güell i la revista de Cal Pons difonia el pensament religiós del propietari. Entraiem de com vivien, quina era la vida quotidiana, quins eren els interessos i les relacions entre amos i obrers, entre amos i treballadors, la mateixa interconnexió entre els habitants de la colònia, realment ofereixen una perspectiva diferent, nova, de com coneixíem les colònies fins ara. Les revistes exposades són de diversos punts del país, especialment prop dels rius com el Llobregat, el Ter o el Tordera. Una d'aquestes colònies pertanyia a una empresa terrassenca. Hi ha la de la Safil, que és l'única empresa llanera que tenia en propietat una colònia, la colònia Santa Maria, abans d'arribar a Ripoll. Per tant, en tant que colònia, la Santa Maria tenia la publicació que pertanyia a la Safil, per tant, a Terrassa. La inauguració aquest dijous ha estat presidida pel director general d'Arxius, Museus i Patrimoni, Joan Pluma. El comissari de l'exposició, el periodista i historiador Xavier Martí, també ha presentat el seu llibre Colònies i veïnats industrials de la comarca de la Selva. Amb aquesta notícia ens acomiadem. Recordeu que teniu més informació al terrassadigital.cat i també a través del Facebook, del Twitter i del YouTube de Canal Terrassa Vallès. Ja sabeu que ens tornem a veure dilluns, que acabeu de passar un bon cap de setmana. Molt bona nit.